Voldria saludar a tots els membres també del CIRCAT que estan aquí presents. Com els dic, les regles del joc, si no hi ha res de nou, serà que tothom estigui mutejat i amb el vídeo tancat, llevat del moment que hagin de participar o en el moment del debat. Els informo i comunico que estem gravant aquesta sessió. Aquesta sessió s'està gravant. La sessió es farà indistintament en català, castellà i anglès, majoritàriament en català. Intentarem ser estrictes amb el temps, perquè aquesta és una sessió que durarà 2 hores, si no hi ha res de nou. I sense més detalls de caràcter organitzatiu, engeguem la jornada en qüestió i li passo la paraula al doctor Joan Gómez Pallarès, director general de Recerca. Moltíssimes gràcies, Jordi. I, en primer lloc, volia donar la benvinguda a tanta gent. He fet un mínim repàs quan hem començat a connectar-nos tots, d'aquestes ara 74 persones que ja estan participant. Hi ha moltíssims amics, amigues, col·legues d'universitats, de centres cerca, vicerectors, vicerectores, molta gent interessada en el tema d'avui. És un dia feliç. És un dia feliç per aquesta jornada, que és una de les múltiples activitats que ha fet i farà, a més amb diversitat, el Comitè per a la Integritat de la Recerca. I és un dia feliç també perquè estem veient ja els primers resultats. La feina del comitè dintre del programa per a la integritat de la recerca va ser una de les primeres coses que jo vaig fer quan vaig arribar a la direcció general. Era una idea que havien tingut ja feia temps, fonamentalment, en Jordi Camí i en Pere Puigdomènech, que són les persones que van liderar intel·lectualment i m'atreviria a dir també físicament aquest programa, i que nosaltres vam recollir quan vam entrar al govern. Encara no estava embastat, però encara no s'havia d'acabar de cosir. Ens vam acabar de cosir-ho amb l'ajut també del Lluís del Ferro, que forma part també de l'estructura del Comitè per a la Integritat de la Recerca, i avui tenim aquesta extraordinària jornada amb aquest èxit d'assistents que vol reflexionar una mica sobre la integritat, amb alguns exemples concrets. I com que soc filòleg, doncs, aquests 3 o 4 minuts que em permeteu de dir-vos alguna cosa, volia fer una mínima reflexió sobre la paraula, precisament, integritat, i sobre l'adjectiu íntegre, que és un adjectiu que es forma d'una manera una mica rara en llatí, perquè és un prefix, diguem, privatiu, in, i després un verb que precisament no procedeix directament del llatí, sinó que procedeix d'una llengua de les de la península itàlica, l'umbra, i realment vol dir això, allò que no és tocat, tango, tango vol dir tocar, i integritas, ínteger, és allò que d'una manera física no es toca, allò que està sencer, però que després, no sé, al final m'ha semblat que no havia vist el nostre estimat professor del Pozo aquí, no sé si és o no, però en qualsevol cas he pensat naturalment en ell, perquè el qui primer dona una mica de sentit a la paraula és Ciceró, el nostre estimat Ciceró, definimus bonorum et malorum, quan qualifica realment i parla de que també la integritat és, des d'un punt de vista moral, aquelles coses que no se't poden reprotxar. És a dir, que no se't poden criticar. Quan nosaltres com a investigadors ens donem un codi de conducta, quan nosaltres com a investigadors i investigadores ens donem un procediment en tots els àmbits de la nostra recerca, podem optar a aquesta condició, m'atreviria a dir, moral, de ser íntegres, aquesta idea de la integritat des del punt de vista moral, allò que no se't pot reprotxar, allò que mostra d'alguna manera que tu ets íntegre en el procediment i en les maneres de fer de la teva recerca. Tenir el CIRCAT a Catalunya, doncs, en aquest sentit, és una garantia que nosaltres donem al sistema una protecció, una salvaguarda, uns instruments per treballar, i a més, el govern, naturalment, això, per la qüestió de la circumstància, m'atreviré a dir, geopolítica, doncs encara no ho hem pogut culminar. Ja ho ha posat també l'avantprojecte de la Llei de la Ciència a Catalunya, que va ser aprovat pel tècnic del govern, i que els dos partits que estan negociant el futur govern també porten els seus programes i desenvoluparan d'una manera immediata quan comenci, doncs, efectivament, la tretzena legislatura. Per tant, la Llei de la Ciència de Catalunya, el programa de la integritat, el CIRCAT estan a la llei i entraran al Parlament també d'una manera molt immediata. Nosaltres ja hem començat a treballar. Però després moltes
moltes altres coses que han de ser també garanties acompanyants d'aquesta integritat, perquè no pot ser només un concepte moral o un concepte que tots portem integrat dins nostre. No? És també la ciència oberta, és també les dades fair, és també oferir totes les facilitats i possibilitats des del sistema i el sistema, que és tot el món, doncs que la nostra recerca pot ser contrastada, que pot ser analitzada, que pot ser avaluada, que pot ser observada també en el seu procediment. No? Bé, el CIRCAT ens ajuda i ens ajudarà a fer tot això. Ahir estàvem parlant amb el Jordi d'aquesta jornada també i és obvi que una de les coses que ara està més a sobre la taula per raons, m'atreviria a dir, gairebé injustes i espúries, doncs, que és una part de la nostra integritat que respon a la experimentació animal, doncs segur que algun dia també ben aviat farem alguna jornada en el CIRCAT i en aquest sentit, doncs res, donar-vos la benvinguda, mostrar la meva alegria per aquesta jornada i per la quantitat de gent que hi sou i endavant i que per molts anys tant de bo puguem seguir treballant junts. Moltes gràcies, Jordi i el CIRCAT, per haver-me permès dir aquestes paraules. Moltes gràcies, Joan, per les teves paraules. Som-hi. Un dels objectius d'aquesta jornada, el principal, és intercanviar experiències, aprendre, també contribuir a un debat de cap a on hauria d'avançar la formació amb integritat de la recerca i conèixer-nos una mica, o posar en contacte i conèixer persones implicades o molt motivades en aquests temes. Un altre objectiu també és presentar el propi CIRCAT. El CIRCAT és un òrgan independent creat per un programa de la Generalitat l'any 18, tot i que el CIRCAT es va constituir a finals de l'any 2019, i les nostres missions fonamentalment són dues. Per una banda, promoure les bones pràctiques científiques en el sistema de recerca de Catalunya i, per una altra, som també un òrgan assessor de conflictes o de problemes. Som un òrgan assessor de les persones del sistema i de les seves institucions amb caràcter no vinculant. En aquests moments, el CIRCAT està compost per les persones que exposo ara en aquesta diapositiva. Ho podeu trobar en la nostra pàgina web, persones de totes les universitats i centres de Catalunya, amb el suport d'una secretaria que porta la Generalitat. I durant aquests mesos el CIRCAT, més enllà d'atendre sol·licituds que ho fa de forma privada en relació a conflictes o a problemes, el CIRCAT, entre altres coses, ha emès dos comunicats, dos declaracions, fonamentalment durant la pandèmia i provocat també perquè, com no cal que repeteixi, l'experiència viscuda durant aquesta pandèmia ha estat extraordinària pel món de la ciència. Mai s'havien posat tant en tensió o mai s'havien ensenyat mai tant les costures de la ciència. Ha estat, jo crec, segueix estant, però sobretot durant la primera onada ha estat una situació excepcional. I només en el nostre medi, en un moment determinat, el plantejament per exemple, posaré exemple, el plantejament d'algunes captacions de diners a la societat en moments emocionalment molt delicats, l'assignació de recursos públics i privats sobrevinguts per donar suport a la recerca, la creació d'expectatives, de vegades agosarades, d'alguns estudis que es van posar en marxa en el nostre medi, o la manera de presentar la informació científica en xarxes socials, són alguns exemples de comportaments que demostraven que s'estava posant a prova tot el sistema científic i les seves bones pràctiques. Mai s'havia anat tan ràpid, mai s'havia donat una resposta tan contundent des de la ciència, mai tampoc segurament s'havien posat tant en tensió les relacions entre el món de la ciència, el món de la política i el món dels mitjans de comunicació. És un exemple, insisteixo, només és un exemple que és el que ens ha portat aquesta declaració i també un exemple de la tasca que fem per mirar de contribuir a la millora de la qualitat i la prevenció de problemes d'integritat. Perquè quan parlem d'integritat, parlem d'intentar fer les coses ben fetes, malgrat sigui difícil fer-les. Bé, com deia, el món de la integritat és un món que es mou entre
entre el món dels errors i el món de les trampes, entre el món de la intencionalitat i de la no intencionalitat, i per tant parlem de valors, parlem de comportaments, parlem de formació, no parlem de debats d'opinions legítimes, com són els dilemes bioètics. Parlem de construir una ciència amb valors, perquè la ciència funciona perquè es basa en la credibilitat. I la credibilitat no la podem comprovar. Seguim el fil de la credibilitat i, per tant, hi ha moltes coses que poden ser millorades només de baix a dalt. I aquesta és una mica la importància de la formació en l'àmbit de les bones pràctiques, que va lligada a la pròpia construcció de codis de bones pràctiques científiques. Sempre dic que és prioritari treballar en formació que no pas tenir grans declaracions o grans codis. Es tracta de parlar-ne i de créixer. Bé, aquí és on estem, entrem en matèria i la primera part d'aquesta jornada serà la presentació de casos. Voldria agrair i presentar-vos a la Maruixa Martínez, que portarà un pes molt important en tota aquesta reunió. De fet, és una gran, per no dir la principal coorganitzadora, i li vull agrair. Ella és experta en comunicació científica, està aquí al Parc de Recerca Biomèdica, porta també la comunicació en xarxes, dirigeix la revista l'IPSE, és la que dinamitza el grup de bones pràctiques científiques i és la que porta, com ara veureu, un curs de bones pràctiques que ja té més de 20 anys d'existència en aquests moments en el nostre entorn. Maruixa, et passo la paraula perquè presentis els propers ponents i endavant. Gràcies. Molt bé, gràcies, Jordi. Em sentiu bé? Que abans tenia alguns problemes amb el micròfon. Se'm sent? Sí? Sí. Vale, gràcies. Molt bé, doncs comencem amb aquesta sessió d'exemples de casos així més a nivell local. Per això tenim el Miguel García Guerrero, el Josep Santaló i jo mateixa. Empiezo presentando a Miguel, que será el primero. Miguel es catedrático de Bioquímica y Biología Molecular y su investigación se centra en la biotecnología de microalgas. Ha sido director de Centros de Investigación Mixtos CSIC Universidad de Sevilla, que es donde está afiliado. Ha sido también vicepresidente del CSIC, director de la Fundación General CSIC y presidente del Comité de Ética de CSIC. Y de relevancia para el tema de hoy es profesor y organizador de cursos de integridad científica y buenas prácticas. Y hoy nos hablará del curso que ofrece la Fundación General CSIC. Cuando quieras, Miguel, todo tuyo. Buenos días a todos. Muchas gracias, Maruixa, por la presentación y al CIRCAT por la invitación a participar en esta interesante reunión. Tenía una presentación breve un segundo, que no soy capaz de... Bueno, no soy capaz de arrancar. Un segundo. Bien. El curso del que voy a hablar está organizado y patrocinado por la Fundación General CSIC y se titula Buenas Prácticas Científicas. Es un curso que se ha desarrollado en forma presencial a lo largo de 5 ediciones en 2018 y 2019, que se fueron por Madrid, Barcelona, Valencia, Sevilla y Cantabria, porque también hubo una edición con la Universidad Internacional Menéndez Pelayo. 2020 hizo imposible la continuación de estas ediciones presenciales y sí trabajamos para desarrollar una edición online de la cual ya se ha desarrollado un curso completo y otro está en marcha ahora mismo, sobrepasado ya el paso del Ecuador, y hay otro más al menos en previsión. ¿Cuáles son los objetivos esenciales del curso? Pues el más importante es inculcar la práctica de una conducta responsable de investigación, o sea, de una cultura de calidad en el desempeño de la actividad científica, cultura basada en el rigor y comprometida con la integridad científica y con la ética.
Se trata también de aportar una visión amplia y actualizada de la ciencia, la investigación y el sistema científico investigador, a fin de ensanchar la obligatoriamente limitada perspectiva de un doctorando, de un investigador en formación, que es a quien va dirigido básicamente el curso. A lo largo del curso se introducen elementos de referencia que lleven a una mejor ejecución de la actividad investigadora, que ayuden a perfeccionar procesos y actuaciones en todas y cada una de las distintas fases de la investigación, desde su inicio, desde su diseño, hasta la comunicación y eventual protección de los resultados. Y también se anima a la participación en actividades de relación del científico con la sociedad, especialmente a través de interacción con los medios de comunicación y participación en la divulgación científica. En cuanto al desarrollo de la versión actual, se trata de una versión online sincrónica, o sea, no son grabaciones, se desarrollan simultáneamente con un grupo de 25 alumnos, es lo que tenemos actualmente, y su duración son 25 horas que se imparten a lo largo de 5 semanas, a razón de 3 días por semana, martes, miércoles, jueves, básicamente con 1 hora y media o 2 horas, dependiendo de las temáticas. El primer tema se llama Ciencia e Investigación Científica, que básicamente lo que hace es considerar el propósito y objeto de la investigación científica, la relevancia de la ciencia para la sociedad en su conjunto, la importancia de la verdad en ciencia, y se intenta caracterizar las propiedades de la ciencia actual, considerando la valoración de rendimiento, los incentivos, la presión para publicar como una de las facetas que en ella aparece, y se termina considerando las distintas crisis por las cuales la ciencia está atravesando y la responsabilidad que los científicos tenemos para superar esas crisis. El tema de diseño y ejecución de la investigación abarca 2 sesiones completas, porque básicamente se analizan los componentes del proceso investigador, desde la concepción de la idea, la elaboración del proyecto, de la propuesta de investigación, cómo se gestiona, cómo se desarrolla, cómo se registran y analizan los resultados, en fin, todos los aspectos del desarrollo, incluso tener en cuenta planes de contingencia, y como en otros temas, se hace especial hincapié en la consideración de casos prácticos. Siguen después lo que se llama diseño experimental y modelo estadístico. Básicamente es la relevancia, hacer énfasis en la relevancia que el tratamiento estadístico tiene tanto en el diseño de la investigación como en el análisis de los datos. La integración del sistema del investigador en el sistema científico también abarca 2 sesiones consecutivas, porque se intenta analizar lo que es el investigador y las circunstancias que lo rodean, desde su interacción con el grupo de investigación, el entorno institucional, la importancia que tiene la formación y la actualización, las distintas relaciones que se establecen entre científicos en el desarrollo de la ciencia, la colaboración con otros grupos y entidades, y los papeles que tiene el investigador como evaluador de publicaciones y propuestas, los papeles de referí, editor, evaluador, gestor, etc. Aspectos éticos de obligada consideración es un tema muy importante para aquellos sobre todo para aquellos que realizan investigaciones donde participan seres humanos, se tienen muestras humanas, datos humanos, datos que requieren protección, organismos modificados genéticamente, efectos sobre salud, medio ambiente. En general, lo que se hace es tomar como referencia aquellos aspectos que Horizonte 2020 y ahora Horizonte Europa consideran relevantes bajo el punto de vista de la ética y que merecen consideración y análisis.
presentación y publicación de resultados, también 2 sesiones consecutivas para analizar aquellos aspectos esenciales en relación a la difusión de los datos, tanto en la obtención de los datos, o sea, la consideración del cuaderno de protocolos, su importancia, los requerimientos comunes a todos tipos de presentaciones y después particularizaciones sobre presentaciones escritas, orales, etc. Protección de resultados. La investigación en el sector privado y la colaboración público-privada son también objeto de consideración en este tema. La divulgación y comunicación científica también, como ya mencioné anteriormente. Por supuesto, la integridad científica, principios y valores, relevancia, los códigos de buenas prácticas, conflictos de intereses, comité de ética, desviaciones en el ejercicio de la investigación, mala praxis, otras prácticas inaceptables, tipología, incidencia, análisis de posibles causas, consecuencias, prevención, tratamiento. Y otro tema relacionado con la integridad también, la conducta responsable en investigación, que también, como en la mayoría de los temas, como ya digo, se ocupa de análisis de casos prácticos, pero aquí básicamente todo el tema se ocupa de analizar esos casos prácticos. Y finalmente hay una discusión general donde se les ofrece a los alumnos la posibilidad de plantear preguntas, puntos de discusión para que se resuelva en una discusión general donde participen todos los alumnos y todos los profesores. El profesorado, aquí hay una relación del profesorado, yo juego el papel de coordinador. Y en cuanto a alumnado, como decía, 25 alumnos por curso, son doctorandos de todas las disciplinas, o sea, aquí no distinguimos entre disciplinas científicas o de humanidades y ciencias sociales, todos caben y de hecho los abordajes son todos de carácter general y la preferencia es alumnos que estén en los principios de los primeros años de doctorado. En cuanto a lo que señalo aquí, lo que presento aquí es datos parciales de la encuesta que se le hizo a los alumnos que siguieron la primera edición online. Entonces se le plantean, o sea, esto es parte de un cuestionario mucho más amplio. Pero bueno, quería señalar esto porque se ve que la valoración que hacen los doctorandos, en general las calificaciones son de las máximas muy altas, también hay algunas valoraciones de carácter medio y en particular esta columna tiene para mí especial relevancia porque precisamente se le pregunta por la importancia que el curso tiene o va a tener en su labor científica. Y un 70% de las respuestas son de calificación muy alta y la suma de muy alta y alta supone el 90% de los participantes. O sea, realmente estos cursos sirven y yo creo que deben promocionarse y desde luego animo a CIRCAT a que así lo haga. Bueno, esto es todo lo que quería decir porque he intentado ajustarme al tiempo que se me ha concedido y repito mis gracias por la oportunidad de la presentación. Muchas gracias, Miguel, por esta presentación tan interesante. Damos paso a Josep Santalós, si pots obrir la teva càmera. El Josep va estar darrere la creació del Codi de Bones Pràctiques de la Recerca de la UAB, quan era el president també del Comitè d'Ètica d'aquesta universitat, i també ha estat membre de diverses comissions creades ad hoc en casos de conflictes i ha fet docència en diversos màsters i programes de doctorat en aquest tema i avui ens parlarà precisament sobre el curs que ofereixen a la UAB. Quan vulguis, Josep. Moltes gràcies, Marúcia, per la presentació i, evidentment, al CIRCAT per haver-me convidat aquí a compartir amb vosaltres l'experiència de la UAB. Es veu la presentació? Sí? La veieu bé? Marúcia, es veu?
Sí. Perfecte. Doncs el que us explicaré és això, l'experiència de la UAB des del meu punt de vista, des del que jo conec. És possible, segur que hi ha altres iniciatives que a mi, per la raó que sigui, no m'han arribat, però he intentat de fer un resum de com ha tractat l'Autònoma la qüestió sobre la integritat científica. Evidentment, tot això està basat en disposar d'un codi de bones pràctiques en la recerca que, diguem-ho així, és la base sobre se sustenta tot aquest edifici. I d'alguna manera, seguint les recomanacions de l'ALEA, de la Whole European Academies, en els quals se'ns recomana fer aquesta formació, especialment en els investigadors en formació i en totes les etapes de la recerca, doncs és que ens vam posar en el tema d'això, de difondre els codis de bones pràctiques a tots els nivells. Tots els nivells vol dir tant a nivell de graus com de màster com de doctorat de la Universitat Autònoma. I, per tant, el que us explicaré és una mica les iniciatives que hi ha en aquests diferents nivells. Pel que fa al tema dels graus, hi ha tota una sèrie d'assignatures relacionades amb l'ètica, escampades pel campus i pels diferents graus. No en tots, malauradament, i aquest penso que potser hauria de ser una feina a fer, d'intentar de fer-ho com una competència transversal. És quelcom que en aquests moments l'Autònoma ho està introduint, les qüestions sobre l'ètica com una competència transversal a tots els graus de la universitat, però en el cas que jo conec són típicament les assignatures relacionades amb la bioètica en l'àrea de biomedicina, però sé, em consta que hi ha també en altres àrees de les ciències socials, per exemple. Jo crec que en aquests graus, o a nivell de grau, crec que el més interessant és de difondre conceptes generals, perquè, evidentment, no tots els alumnes que estan cursant un grau acabaran dedicant-se a la ciència, i, per tant, potser entrar molt a fons en temes d'integritat científica potser seria innecessari, però sí que val la pena de parlar dels conceptes d'integritat, com ara ens feia aquesta magnífica definició el Joan Gómez Pallarès, i també de parlar de codis deontològics. Codis deontològics que estan en moltes professions i que, evidentment, el codi deontològic dels investigadors no deixa de ser, en el fons, un codi deontològic. Per tant, aquesta idea en els graus començar a introduir aquests conceptes molt bàsics d'integritat i de codis deontològics, crec que és la manera d'anar construint aquesta idea per després anar fixant-nos en la integritat científica que a la meva manera d'entendre, a la manera d'entendre el disseny en la Universitat Autònoma, d'alguna manera funciona. Per tant, això, la integritat científica, diguem-ho així, ens hi fixarem una mica més endavant, ens centrarem més, posarem més al foc la qüestió científica ja a nivell de màsters i de doctorat. I aquí el que hi ha són diferents varietats. Alguns màsters incorporen com a assignatures obligatòries o alguns doctorats també, d'altres els tenen com a assignatures més de tipus opcional. I, evidentment, aquí sí que del que estem parlant és d'ètica científica ja, d'un codi deontològic pels científics, perquè els màsters i els doctorats, diguem-ho així, és l'entrada a la pràctica, a la ciència, i per tant això ja pren una carta més de naturalesa més òbvia, d'alguna manera. I jo fa ben bé més de 7 anys que en els màsters en els quals participo a la Universitat Autònoma, doncs d'alguna manera el que fem és difondre aquest codi de bones pràctiques en la recerca, que és el que té aprovada la Universitat Autònoma. Bàsicament l'utilitzem com a exemple, és evident que és un de tants, però al final els codis de bones pràctiques probablement diuen una miqueta tots el mateix, com és ben lògic. I per tant, el que fem en aquests casos és això, una lectura crítica del codi de bones pràctiques, un repàs una mica a fons pels alumnes que d'alguna manera estan
iniciant-se en la recerca i també seguint aquestes recomanacions d'Àlia, fer anàlisis de casos, sobretot perquè casos reals, que els alumnes se'ls senten com a propers i, a més, això els permet argumentar, discutir, fins i tot introduir casos personals o exemples personals, la qual cosa sempre és molt ben valorada pels alumnes que descobreixen d'alguna manera tot un món que està relacionat amb la integritat científica i en la qual ells s'estan iniciant. La idea també és molt, tal com diu també les recomanacions d'Àlia, que els alumnes aprenguin per imitació dels seus mentors. I, per tant, aquesta idea també se'ls transmet d'alguna manera de dir aprèn del que està fent l'investigador que t'està dirigint la tesi, per exemple, o el màster o el que sigui. L'escola de doctorat ha incorporat en el Codi de Bones Pràctiques com a part de la normativa de doctorat. L'escola de doctorat té una normativa pròpia i aleshores en un moment donat es va plantejar de desenvolupar tota una sèrie de recomanacions, d'indicacions que feien referència a la integritat científica i ens en vam adonar que no tenia sentit de reproduir-ho això una altra vegada i, per tant, el Codi de Bones Pràctiques està incorporat com part de la normativa de doctorat. I aleshores, d'una forma opcional, l'escola de doctorat ofereix als doctorants, d'una banda, unes jornades d'acolliment, on el que es fa és una presentació molt breu d'aquest Codi de Bones Pràctiques. Això és un resum, és un destil·lat del Codi de Bones Pràctiques, on es treuen, diguem-ho així, els aspectes més rellevants del Codi de Bones Pràctiques i és opcional participar-hi o no. La veritat és que les jornades acostumen a congregar bastanta gent. Fins ara es feien presencials, ara es fan més de tipus online, però acostumen a tenir un seguiment relativament rellevant dels doctorants. I després també hi ha una formació més específica, una oferta en forma de cursos, ja sigui a nivell de màsters, alguns màsters que no tenen incorporats aquestes assignatures obligatòries, com és la que jo us comentava que fem en el nostre màster, però que demanen formació específica, doncs normalment s'adrecen al comitè d'ètica i aleshores hi envia algun membre perquè faci aquesta difusió del Codi de Bones Pràctiques o tant ja sigui a nivell de màster, ja sigui com a nivell de doctorat. I també l'escola de doctorat, d'alguna manera, el que fa és oferir cursos, aquest any concretament ha ofert un curs online que té un format també molt similar en aquest. És a dir, durant entre 4 i 6 hores es fa una lectura crítica del Codi de Bones Pràctiques i després s'hi esmercen entre 2 i 4 hores anàlisis de casos, etc. D'alguna manera, això, complementar amb l'experiència real el que és la qüestió més conceptual. I, a més, a banda de tot això, l'Autònoma ofereix tota una sèrie de material de suport que està relacionada amb el comitè d'ètica. Aquí us he portat aquesta pantalla dins de la web de la Comissió d'Ètica d'Experimentació Animal i Humana de l'Autònoma. Hi ha un apartat dedicat a l'ètica científica i aleshores, dins de l'ètica científica, com podreu veure aquí, hi ha, per exemple, un link amb aquesta Embassy of Good Science, que és un link en el qual les persones que tenen dubtes o tenen inquietuds es poden adreçar, on hi ha molta informació, on hi ha molts casos pràctics. En fi, és una eina que nosaltres posem a disposició d'aquells que, diguem-ho així, han nascut amb ells algun tipus d'interès i que tenen ganes de formar-se, a banda de l'assessorament que nosaltres els podem fer. No volia només descriure quina és la situació a l'Autònoma, sinó també descriure quins són els reptes, almenys com els percebem nosaltres. I crec que aquesta és una qüestió que també en parlarem més endavant, segur que tindrem ocasió, i crec que un dels reptes més grans és arribar al personal sènior. Està molt bé aquesta formació des de la base, és molt important, però arribant al personal ja format és un dels reptes que tenim més grans, perquè tenim una formació, tenim uns sèniors amb una mancança molt gran de formació en aquests temes
bàsicament perquè no existia quan ells es van formar professionalment, i malgrat han anat complementant la seva formació, però aquest és un repte que creiem que és important. I el que ofereix a demanda la universitat són jornades de difusió que es poden fer a nivell de departament, o un departament demana algú que vagi i faci una conferència sobre codi de bones pràctiques, o a nivell de facultats, i aleshores la Comissió d'Ètica envia experts en aquestes entitats per fer aquesta difusió, si voleu, fins i tot aquest apostolat del Codi de Bones Pràctiques, perquè el que ens n'hem adonat és que hi ha gent que descobreix que existeix un Codi de Bones Pràctiques en la recerca dins de la Universitat Autònoma. I aleshores això ens sembla greu en el sentit que algun problema de comunicació devem tenir. A banda d'això, hi ha el tema dels conflictes, com aborda el Codi de Bones Pràctiques el tema dels conflictes. D'entrada, evidentment, qualsevol membre de la comunitat universitària es pot adreçar a l'Ombudsperson, al síndic de greuges, si és que té alguna qüestió a dir-hi, però el que preveu el Codi de Bones Pràctiques és que qualsevol cas de dubte o de denúncia s'adreci a la comissió d'investigació de la universitat. I aleshores el que normalment fa la comissió d'investigació és crear una comissió ad hoc que estudia aquell cas concret en el qual hi ha personal més o menys coneixedor del tema, més o menys extern, etc., per poder gestionar casos de denúncia de misconducting o del que sigui. I finalment, per anar acabant ja, quins són els plans de futur que té l'autònoma. D'alguna manera, la nostra idea és incorporar en la formació dels programes de doctorat el Codi de Bones Pràctiques. És a dir, la idea és que tots els programes de doctorat incorporin d'una forma obligatòria aquesta revisió del Codi de Bones Pràctiques, aquesta revisió, aquesta formació sobre la integritat científica. Pensem que això és quelcom que és irrenunciable i l'Escola de Doctorat està treballant en el sentit d'incorporar aquesta formació a tots els programes de doctorat de la Universitat Autònoma i especialment amb la participació del Data Protection Office, és a dir, de la persona responsable de la protecció de dades, perquè aquest és un tema que també va molt lligat amb la qüestió sobre la confidencialitat i per tant, fins i tot hi ha una vessant legal que és important de tenir en consideració. Finalment, estem pensant o volem tirar endavant un curs d'autoformació online que la nostra intenció és que fos obligatori per a tots els doctorants, és a dir, no només fer cursos presencials, sinó que una manera d'accedir a tots els doctorants, diguem-ho així, donant-los una llibertat d'horari, de temps, de gestió del seu temps, és la possibilitat de fer aquest curs d'autoformació de tipus Coursera, d'accés lliure, però que fos una demanda a l'haver-lo cursat aquest curs de formació sobre el Codi de Bones Pràctiques a tots els doctorants de la Universitat Autònoma per estar segurs que com a mínim han tingut algun mínim de contacte amb els temes d'integritat científica. Bé, i tot això és el que us volia explicar referent a l'experiència de la Universitat Autònoma. Espero també haver deixat molts serrells penjant perquè, en tot cas, puguem discutir-ho en la discussió. Moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs moltes gràcies també, Josep. He trobat molt interessant totes dues presentacions perquè ara tenen moltes coses en comú amb el que presentaré jo ara. M'he oblidat de dir abans que si teniu preguntes i comentaris les aneu guardant perquè ho deixarem tot pel final. Com diu el Josep, hi ha molts serrells i molts temes oberts ara que anem obrint i ho discutirem tot al final amb el debat. Vaig a compartir la meva pantalla. Intentaré també anar ràpid per presentar el curs que es diu Science in Action, és el curs de formació que donem des de la UPF. Només molt ràpid per... A veure si
Per donar-vos una mica de context d'on fem això, com ha dit el Jordi, jo treballo al PRBB, també soc professora associada a la UPF, i pels que no estigueu familiaritzats amb el PRBB, és el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, que està al costat de l'Hospital del Mar. És un edifici molt gran, amb 1.300 persones, i està format per 6 centres diferents. El Departament de Ciències Experimentals i de la Salut és un d'ells, però hi ha altres centres, que segur que molts coneixereu, que estan lligats també a la UPF. És a dir, la UPF és la universitat de referència en el PRBB. No vol dir que no hi hagi personal investigador associat a altres universitats, que n'hi ha, però pel que parlaré avui, el link amb la UPF és òbviament molt gran i quasi tots els estudiants de doctorat que treballen en algun dels centres del PRBB estan fent el doctorat en la UPF i, per tant, reben aquest curs que avui us comentaré. Només dir també que a nivell del PRBB, tot i que aquests 6 centres són independents, comparteixen infraestructures, etc. I també tenim diversos grups de treball intercentre, que un d'ells és, com ha comentat abans el Jordi, el de bones pràctiques científiques, que estic coordinant jo actualment. Aleshores, tenim un codi de bones pràctiques comú per tots els centres, des de l'any 2000 ja, i intentem fer diverses activitats i campanyes de conscienciació, i aleshores el que us parlaré avui és el curs aquest de Science in Action, que, com us deia, el fem a les instal·lacions del PRBB i és per tots els estudiants de primer any de doctorat de biomedicina. A diferència del que parlaven el Miguel i el Josep, aquest és més específic, no està dirigit a totes les disciplines. És un curs obligatori des que es va crear el 1998, és a dir, fa més de 20 anys, com deia el Jordi, quan es va crear la facultat. Aquest curs és, de fet, l'únic curs obligatori que tenen els estudiants de doctorat. I es fa 2 cops l'any, a la primavera i a la tardor, i més o menys són uns 60 estudiants en cada edició. Són tots estudiants de primer any de doctorat i també hi ha alguns estudiants de màsters, d'alguns màsters pels quals en alguns màsters és obligatori i hi ha d'altres màsters pels quals és optatiu. Per tant, tenim una barreja de màsters i doctorats, però sobretot són doctorats. Són unes 120 persones a l'any, per tant, i aleshores això vol dir que han passat uns 2.600 estudiants des que es va crear. Aleshores, quin és l'objectiu d'aquest curs? Doncs l'objectiu és conscienciar a joves investigadors i investigadores sobre la importància de les bones pràctiques i una mica obrir els ulls, com deia el Josep. Al final, els missatges, o sigui, tant el contingut com el format ha canviat molt al llarg ha canviat al llarg d'aquests 20 anys, però els missatges principals que intentem fer-los arribar són que, a part de les conductes fraudulentes, clarament fraudulentes, com fabricació, falsificació i plagi, hi ha moltes altres pràctiques qüestionables en les quals és molt més fàcil caure. Al final, els científics som humans, tenim biaixos i cometem errors i, per tant, fer una mica aquest reality check, de que no som invencibles i que s'ha de ser molt, molt autocrític i anar molt de compte. Que les coses no són sempre blanc o negre, que el context és molt important, que l'ambient és molt important, que les decisions que prenem poden estar afectades per moltes coses. I el tercer missatge és precisament aquest, que la importància de no només la pròpia integritat, sinó el context en el que ens trobem i el paper d'aquestes pressions externes que també intentem discutir. Aleshores, al curs hi ha una part teòrica i una part pràctica, diguéssim. La part teòrica tenim com 6 blocs, 6 temes, en els quals tractem una mica el mateix que hem comentat també el Miguel, que és la integritat en la recerca, quines conductes es consideren misconduct, quines conductes són qüestionables,
Parlem molt de la importància també de la responsabilitat dels científics i de la importància de la transparència per poder assegurar la confiança de la societat, per una banda, i per altra banda, doncs, com es diu això? La replicabilitat de la nostra ciència. Parlem també dels conflictes d'interès, tant econòmics com personals. També, com que ens enfoquem en la biomedicina, també toquem el tema de l'ètica en l'experimentació tant humana com amb animals, tot i que no entrem en legislacions i lleis i guidelines específiques perquè la gent que treballa amb animals o humans ja ha de rebre aquesta formació. Fem molt d'èmfasi en la gestió de dades i el record keeping, i parlem, òbviament, de publicacions i autories, open access, etc. És un tema que al final toca a tothom. Com fem això? Fins fa poc fèiem, com us deia, un curs mixte. Hi ha el curs online que està a la plataforma Moodle i que els estudiants van fent al seu ritme durant 6 setmanes, i on hi ha també, a part de la teoria, hi ha altres articles que han de llegir, hi ha un fòrum per discutir temes que els interessin, discutir casos personals, també compartir, i després hi ha els seminaris presencials, que els fem amb unes 20 persones més o menys, cadascun. Fins fa poc teníem 6 seminaris, cadascun lligat a un dels temes teòrics, dels quals els estudiants havien d'escollir 4, és a dir, no els feien tots. I en aquests seminaris la idea és que siguin molt interactius i fem servir anàlisi de casos, fem servir debats, fem servir moltes discussions en grups petits i roleplays, i totes aquestes metodologies més interactives. La idea, sobretot, és que els estudiants comparteixin les seves idees, comparteixin les seves experiències, i per això també intentem fer moltes discussions en grup petit perquè és més fàcil de discutir i de compartir. Òbviament, ara amb la Covid, els seminaris han passat a ser online, en lloc de presencials. Intentem que segueixin sent interactius. De fet, hem canviat una mica el format, no només per la Covid, ja ho havíem canviat abans, però la part teòrica segueix sent la mateixa, però a nivell dels seminaris, ara tenim 4 seminaris que són els mateixos per tothom, i en lloc de cadascun estar lligat a un bloc temàtic de la teoria, són més holístics, és a dir, intentem comentar tots aquests temes de forma integrada, i estan més enfocats a una reflexió sobre com funciona la ciència i com hauria de funcionar la ciència. Aleshores, en el primer seminari veiem alguns casos concrets i els comentem, i una cosa que estem fent servir ara és el Dilemma Game de la Universitat d'Amsterdam, que tenen una sèrie de casos amb diferents opcions i ja es pot comentar què faria un, què faria l'altre. Després tenim 2 seminaris més que estan enfocats en els reptes i oportunitats de la cultura científica actual, i aleshores aquí intentem que els propis estudiants decideixin entre ells quins són els aspectes de la cultura científica actual, de la forma com fem ciència, que fan difícil comportar-se amb integritat. Quines són aquestes pressions o quins són alguns elements que dificulten una integritat en la recerca. I després intentem trobar solucions, intentem que ells mateixos pensin quines serien les solucions i posant-se en la pell de diferents actors. Intentem que pensin des del punt de vista de les editorials, des del punt de vista de les agències de finançament, des del punt de vista d'una direcció d'institut o d'universitat i des del punt de vista de científics i científiques de peu, que poden fer també ells. I per últim, en l'últim seminari, tornem a parlar, que l'hem mantingut dels anteriors, sobre autoria. Fem un roleplay d'autoria on ells han de
decidir qui és autor i en quin ordre i per què, etc. Al final és bastant divertit, perquè s'han de barallar i defensar la seva posició. Com us deia, els missatges principals, com veieu, és com molt... O sigui, sí que la part teòrica sí que hi ha molta més informació pràctica, diguéssim, i de guidelines, i de com s'han de fer les coses, però a nivell dels seminaris és molt de reflexió i de discussió. I amb aquests missatges principals que al final s'uneixen en un de sol, i és que l'important en aquests temes és ser conscient de totes aquestes possibles errors que poden passar i possibles biaixos i discutir i reflexionar a nivell personal i discutir amb els nostres companys. Intentem que hi hagi molta discussió aquí i intentem animar-los a que segueixin aquesta discussió després en els seus laboratoris. El feedback dels estudiants és també molt bo, com deia també el Miguel, que entre un 70 i un 80% dels estudiants consideren que el curs és excel·lent o molt bo. I ara us ensenyaré alguns dels comentaris que ens han donat a nivell més qualitatiu. En general, els comentaris positius són 3, principalment. Un és que és entretingut i divertit, per sorpresa d'ells, i això creiem que és superimportant, tenint en compte que és un curs que és obligatori. Per tant, no és que vinguin perquè estan interessats en el tema, sinó que venen obligats i, com sabeu, els estudiants de primer any van molt estressats i no tenen gens de ganes de fer aquest curs, de primeres. Però al final s'ho passen bé, per tant, això és molt interessant per aconseguir aquest engagement. Després aprenen coses que no sabien i els dona una visió més àmplia del món de la recerca, perquè venen amb una visió molt naïf, a vegades, i aleshores aquest reality shock crec que és important també. I després que és un espai on poder reflexionar i compartir opinió sobre temes que no se senten potser tan còmodes de parlar en altres llocs o que no ha sorgit l'oportunitat de fer-ho. Per altra banda, també tenim algunes crítiques, òbviament, no tot són flors i violes. Sobretot, el que es queixen en general és que és molt llarg, sobretot la part teòrica, això és també lògic. I altres queixes també bastant recurrents són que alguns dels casos que fem servir, que són els casos que es fan servir moltes vegades, i seria molt interessant també parlar amb la resta de formadors, a veure quins casos feu servir, si són més realistes, perquè el que es queixen els estudiants és que són massa bé o malament, massa clar la decisió que s'ha de fer, i que potser cal més context i per fer-los una mica més realistes. I després, per altra banda, una altra cosa també, com deia el Josep, com involucrar el personal sènior és la pregunta del millor. I els propis estudiants diuen que estaria molt bé que els PIs vinguessin a aquests cursos. I per dues raons. Per una banda, els interessa que ells sentin també tot això, tot el que expliquem nosaltres i les conclusions a les que arriben els estudiants. I després també per sentir l'experiència dels investigadors o investigadores més sènior i com ells o elles han actuat quan s'han trobat en casos així. I ja per acabar, dir-vos que aquest curs de Science in Action el fem a la UPF, als estudiants de màster i de PhD. A part, des de fa, ja el fem des de fa 20 anys, però a part d'aquest, els últims anys hem començat a donar alguns workshops, que és una versió molt resumida d'aquest curs, tant de la part teòrica com la pràctica, i estic donant aquests workshops a alguns diversos instituts i centres de recerca de Catalunya també. I, al igual que el Josep, precisament estem preparant un MOOC, com es diu això? Un Massive Online Open Course, o així, que seria un curs gratuït en obert amb aquests continguts teòrics de Science in Action. I, de fet, ja està quasi llest. Esperem que cap a l'estiu, juny o així, estarà llest i us podrem donar més notícies.
I ho deixo aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Maruixa. Moltes gràcies. Passem ara al proper bloc, que és el bloc d'Europa, i la Maruixa us presentarà la Borana i la Eva. Anem amb retard, a veure si aconseguim entre tots recuperar una mica de temps. Gràcies. Molt bé, doncs molt ràpidament. Borana. Hi, Borana. Borana Taras is the project manager of EARMA, which is the European Association of Research Managers and Administrators. And she's also the community manager of the Orion Group, which stands for European Research Integrity Officers Network. And this is precisely what she will present today. She's also the manager of the European project SOPS for RI, which I think she will also very briefly mention. So, Borana, the floor is yours. Thank you very much. Thank you, Marusha. Thank you very much for the invitation. I'm very happy to be here today with you for your training day and provide you with a European perspective of what we are doing at the EARMA to build up a network and a community of practitioners. I will share my screen. So first of all, at the EARMA, one of the main objectives is to support excellent research by supporting our members that are research managers and administrators. And this goes through recognition of the profession, training opportunities, and links with European and international organizations. Orion, that Marusha mentioned, is a thematic group within EARMA, and it's called Ethics and Research Integrity Officer Network. And there are many networks, you are probably aware, across Europe. But why is this different compared to the others? It is because in the network, we are focusing on implementation aspects related to ethics and research integrity, not specifically research per se. That's why the members of the community, they might have titles such as research integrity officer, coordinator, or administrator, or other. We set up the group in 2018, and since then we have had biannual meetings, but also webinars or workshops on specific topics of interest. What our community members appreciate when we speak with them is that the network provides an opportunity to network with peers across Europe. So sharing best practices, but sometimes also struggles that they really have difficulties in tackling at national level. At the same time, we try to create a network and reaching out to top academics across Europe and maintaining links with the European Commission and with the Horizon framework programs. I will spend a few more words on this in the next slides. For example, here, a snapshot on activities in 2020. We could meet at the beginning of the year for one of our physical meetings. You can see here that Marusha, she also participated. And the meeting, we discussed specifically implementation of training programs. And in this occasion, we were hosted by the president of TU Eindhoven, who also was previously Director General at the Research and Innovation Director General of the European Commission. And then in other meetings throughout the year, then of course we switched to digital events, and we discussed about Horizon Europe with the head of the sector from the European Commission. We had the chair from the World Conference on Research Integrity, and of course, most importantly, our members. Here you see that the group is chaired by two people from the Ghent University and Stockholm University. We also have a core group of people, not only from universities, but also from the private sector, who are giving advice on the general direction of the group. And we have around 200 members who are participating regularly in our meetings. In the last ones, we had around 100 who registered.
During 2021, the focus is, probably it's not a surprise for you, it's on Horizon Europe. And we also had a meeting discussing specifically the European Code of Conduct for Research Integrity. We have our next meeting next week, actually, very soon. And here we will focus on implementation of Horizon Europe in relation to ethics and research integrity. I would like to spend a few words about a Horizon 20 project where EIRMA is a project partner, because this links directly to research integrity and also to developments in Horizon Europe. First of all, one of the main objectives of the project is to come up with standard operating procedures that can be shared with the overall community. The project is ongoing, it started in 2019, and the final product will be available next year in 2022. What is important is that there is already available a toolbox on the project website, and this is enriched with material from our focus groups and the workshop that we have done in the project, and with consultations with relevant stakeholders in the field. And so far we are very happy because there was also an inclusion on the Nature magazine last year. And importantly, there is a mention also in the standard application form of Horizon Europe. You will see here the version from a few days ago, April 2021. You are probably aware that as a beneficiary, you need to declare that you will comply with the European Code of Conduct for Research Integrity. This was the case in Horizon Europe. Now, starting from Horizon Europe, it is a step further where organizations and beneficiaries, they will also need to declare that they will come up with appropriate procedures, policies, and structures, as it is mentioned in here. And the link brings directly to this guideline that is a product of our project based on our collaboration with our academic partners. And the main idea is that organizations, they build their own research integrity promotional plan, and the project is there to provide evidence and scientific support based on several topics. These go from supervision, training, research environment, but also topics related to research funding, such as monitoring or selection and evaluation of proposals. Now I'd like to finish my presentation. I know that Eva, she will speak more in detail about the training topic that we discussed last year in our meetings, and there is a publication available on the EIRMA website. But here I wanted to share the beautiful faces from the group who worked a lot last year. Thank you, Eva, again, also to the other members of the group for the amazing product that you have done. Okay, thank you. Thank you so much, Borana. Can you hear me? Yes, I can hear you. Thank you so much for this presentation. I hope you've excited and inspired some other people to join the Orion group. Since Borana is going to leave us now because she doesn't follow Spanish or Catalan so well, if anyone has any questions for her now, you could send them via the chat or raise your hand. I wish I could speak Catalan, but for today it will be English. So otherwise, we will go ahead with Eva. Thank you so much, Borana, for joining us. So Eva, passo al català un altre cop, perdó. L'Eva és la coordinadora científica d'IS Global des del 2008 i porta tota la part d'integritat en la recerca. També és membre del grup de bones pràctiques científiques del PRBB i també del Working Group d'Orion, com ha comentat la Borana. I ara ens presentarà aquest informe que es va fer a partir d'aquesta reunió d'Orion sobre la integritat en la recerca.
Moltes gràcies, Eva. Molt bé, bon dia, moltes gràcies. Intentaré compartir la pantalla. Espero que l'estigueu veient ara. Maruixa, si em pots confirmar? Sí, que es veu, sí. Perfecte, moltes gràcies. Sí. Doncs moltes gràcies per la invitació i l'oportunitat de venir a presentar la feina que vam fer dins d'Eraion en l'elaboració d'aquest document. Com ha comentat la Borana, ella ja ha explicat el que és Eraion i dins de la xarxa d'EARMA i convidaria a tothom que no ho sigui encara a formar part d'aquesta xarxa. Pels que estem implicats en integritat en la recerca, està sent un fòrum molt útil per poder compartir amb gent implicada en gestió de la recerca i en temes d'integritat, compartir bones pràctiques i compartir temes d'interès, com pugui ser això, el Codi de Bones Pràctiques europeu o la implementació a Horizon Europe i altres temes. Jo us parlaré en concret de la reunió que comentava la Borana, que vam fer el 9 de març, la mateixa setmana. Això va ser un dilluns, el dissabte ens confinaven a tots, va ser la darrera reunió presencial que vam poder fer durant molt de temps la majoria de nosaltres. Això va ser a Eindhoven i el focus d'aquesta reunió formava part d'una de les dues reunions bianuals que fem dins de la xarxa i estava dedicada a la implementació de programes de formació en ètica i integritat en la recerca. Al matí hi va haver una sessió plenària amb diferents ponents, entre ells gent de la Comissió Europea, però també exemples de bones pràctiques. Per exemple, la Maruixa va venir a explicar el cas de Science in Action. I a la tarda tenia un format més de debat, en el format World Café, en diferents taules, on hi havia un xer i un reporter a la mateixa taula que no es movien i la gent podia anar canviant de taula a taula entre una sessió i l'altra. Hi havia 2 sessions de debat. La primera preguntàvem per bones pràctiques en la implementació de programes de formació en integritat en la recerca i aquí els hi demanaven exemples que coneguessin de bones pràctiques en formació, de links importants, alguns d'ells ja han sortit abans aquí, etc. Mentre que la segona part de la sessió la dedicàvem a debatre quins crèiem que eren els elements clau per poder implementar aquests tipus de programes i aquí el que demanàvem als participants era que imaginéssim com un programa ideal en ètica i integritat en la recerca hauria de ser. Hi havia com 6 grups, crec, o 5 o 6 grups. Els reporters van lliurar els documents i es va crear un grup de treball format per la Stephanie van den Burg i el Jonas Ackerman, que són els chairs d'Eraion, i el Karif Mahmoud i jo mateixa, que el que vam fer és intentar agrupar aquests documents i elaborar un document que serveix com a guia per la implementació de programes de formació. Aquest document està disponible, teniu el link en aquesta presentació si voleu, que suposo que després les presentacions estaran disponibles. Primer, dir-vos que el que hi havia acord general i unanimitat era en dir que qualsevol entitat que es dediqui a la recerca o que tingui la recerca com a part de les seves funcions hauria de tenir una formació mínima en integritat en la recerca per tot el seu personal. Això era un consens general. A partir d'aquí dic que vam estructurar el document en 3 temes que ens semblaven rellevants a l'hora de planificar un programa de formació en integritat en la recerca. El primer fa referència als temes de lideratge institucional, el context institucional i les polítiques i guies i procediments que apliquen en temes d'integritat en la recerca i en ètica. Els altres referents als aspectes de quina ha de ser l'audiència per a aquest tipus de formacions i vinculat amb això, òbviament, quins han de ser els objectius d'aprenentatge i el millor mètode per donar aquestes formacions. En quant al context, hi havia acord en què és necessari el suport del lideratge del centre per poder donar aquest tipus de formacions. I això és evident perquè s'hi hauran de destinar recursos, entre ells hores del personal dedicat que és dedicat a donar aquesta formació i recursos d'altre tipus. Llavors, la integritat en la recerca és un tema transversal, o hauria de ser-ho, en temes de recerca i excel·lència en la recerca, i un element important per donar suport i per sol·licitar
suport en el lideratge institucional, si és que encara no hi és emmarcar-ho en el marc de la recerca d'excel·lència i en tot el tema de quality assurance, d'assegurar la qualitat en la recerca i també en apuntar els riscos derivats de tenir casos de research misconduct a dins d'un propi centre. La manera també de demostrar que aquest és un tema rellevant a nivell institucional és designar una persona focal dins del centre que sigui visible i a la qual es pugui adreçar el personal en temes d'ètica i integritat en la recerca i també hauria de ser una persona que tingués un rol rellevant a l'hora de dissenyar aquestes formacions i en implementar-les. I tot això hauria d'estar dins d'un context institucional on el clima afavoreixi el que és la ciència oberta i les discussions d'una manera transparent i oberta i respectant la confidencialitat. Bàsicament aquí fa referència a poder aprendre dels errors, és a dir, promoure debats científics oberts on, sobretot, la gent més júnior pugui aprendre dels errors i de no tenir problema a parlar-ne per poder derivar aprenentatges que serveixin per millorar la recerca que es fa en el centre. Referent al context a nivell de polítiques i guies, doncs primer caldria tenir present, i això ha sortit ja amb els meus companys que han parlat abans, doncs quin és el context a nivell de polítiques que apliquen al propi centre. I això ha de començar pel context internacional. S'ha mencionat abans, el codi de referència a nivell europeu és l'EA Code, el European Code of Conduct for Research Integrity, que serà ara d'obligat compliment per qualsevol entitat que demani fons al Horizon Europe i s'haurà de mostrar com fer-ho. I també el context estatal, regional i institucional. A nivell estatal hi ha països que tenen legislacions molt evidents. En el nostre context, per exemple, en el cas d'ISGlobal, ens aplica el Codi de Bones Pràctiques del PRBB perquè formem part d'aquest grup. També el Codi de Conducta CERCA, perquè som un centre CERCA, i el Codi de Bones Pràctiques del PRBB ja està alineat amb el Codi de Conducta Europeu. I aquest és el marc en el qual ens hem de moure quan dissenyem una formació. No només els codis de bones pràctiques, sinó altres documents rellevants que el centre hagi pogut endorse, que siguin referents, que facin referència a temes rellevants per les bones pràctiques. I aquí tenim algunes de les declaracions de les World Research Integrity Congress, com el Montreal Statement o el Singapore Statement i més recentment el Hong Kong Principles, que fan referència a com fer avaluació tant dels investigadors com de la recerca tenint en compte el que és la integritat en la recerca, i això cal incorporar-ho també en aquest tipus de formacions i tenir present qui són els requisits dels finançadors que financen el tipus de recerca que fa aquell centre o aquella universitat. Doncs molts finançadors ja tenen requisits cada vegada més clars en quant a bones pràctiques. S'ha mencionat el cas de Horizon Europe, també NIH i altres tipus de finançadors, i a l'hora de dissenyar un curs de bones pràctiques això cal tenir-ho en compte també perquè serà un element important de motivació d'investigadors, potser més sèniors, que han de demanar finançament per tenir en compte aquests aspectes. Perdó. I alhora, i això també s'ha mencionat, el Codi de Bones Pràctiques ha de ser la base central en la que elaborar aquest tipus de formacions, però la formació en integritat en la recerca ha de ser més holística i ha d'incloure més elements com a programa de formació. I aquí cal tenir en compte que hi ha moltes polítiques dins d'un centre que entrarien dins aquest paraigua de bones pràctiques, com són el GDPR, tots els temes de data management, tots els temes d'open science, de compliance, també els temes de formació i de desenvolupament de la carrera dels investigadors, i això l'expertise en aquest tipus de coses acostuma a estar dividit entre diferents persones focals del centre que haurien d'intentar implicar en el disseny d'aquests programes de formació per poder-los elaborar. En relació amb l'audiència, doncs aquí dir primer que hi havia acord, i això és el que indiquem en el document, en què
hi hauria d'haver en qualsevol centre de recerca un nucli mínim de formació en integritat en la recerca a la que qualsevol investigador del centre hauria de tenir, especialment pel personal que s'incorpora. I aquí, ja s'ha mencionat abans, la clau no només són els investigadors júniors, sinó també el personal sènior. I això és un tema a tenir palès, o sigui, un tema a tenir molt en compte quan es dissenyin aquests cursos, quina és l'audiència. I això variarà en funció de l'audiència, les necessitats i les expectatives que tindran respecte a aquesta formació, i a l'hora d'adequar el contingut de la formació cal tenir en compte el que és el rol, l'estadi de la carrera, si és per personal júnior, per exemple, per doctorants, com s'ha mencionat anteriorment, caldrà incloure aspectes sobre desenvolupament de la carrera i què esperar del supervisor, però en canvi, quan fem formacions per personal més sènior, és molt important incloure també aspectes de team management i de mentoria. Eva, un minut. Sí, em queden 2 diapos. I també la disciplina acadèmica en la qual emmarcarem el curs. També és important per personal que s'incorpora de fora del centre tenir en compte la diversitat cultural de la gent que s'incorpora i també dissenyar cursos destinats a personal no directament investigador, però molt vinculat a la recerca, com puguin ser project managers o tècnics de laboratori. Aquest nucli mínim d'integritat en la recerca que creiem que hauria de tenir qualsevol formació hauria de permetre aquests objectius d'aprenentatge, que seria identificar i analitzar els problemes ètics en diferents contextos i conèixer les regulacions, les guies i els procediments a seguir a nivell institucional i local en referència a ètica i integritat i també en temes de si es dona un cas de recess misconduct. I per últim, i ja acabo, en funció d'això, caldrà adaptar la metodologia en la qual farem servir aquest curs. I una mica el que recomana és el que comentava ja la Maruixa, pot haver un nucli dur més destinat online, amb sessions més teòriques i adaptable quan es fa, i les formacions de discussió i més de discussió de casos haurien de ser en un format de grups reduïts i probablement més interactives i presencials, etc. I que tenir en compte el tipus de curs a l'hora de dissenyar la manera de fer-lo. I una mica el missatge també era aquest, no estem sols, hi hauria d'haver diferents experts en l'organització que haurien de permetre dissenyar no només un nucli mínim de formació en integritat en la recerca, sinó també altres aspectes que s'haurien de proporcionar, com data management, tractament d'imatges per personal de laboratori, etc. Dir també, ja per acabar, que el document conté una checklist amb els aspectes que ens semblaven rellevants a tenir en compte a l'hora de dissenyar una formació o un programa de formació en integritat i ètica en recerca, i un apartat que pot ser útil amb recursos que es poden utilitzar i que estan disponibles a la web per poder realitzar algunes d'aquestes sessions. Alguns han sortit, l'Embassy of Good Science, el Dilemma Game, pàgines de l'NIH i altres tipus de recursos. Gràcies, Eva. L'oportunitat de presentar el report aquí. Moltes gràcies, Eva. Anem a preu fet amb tot. Anem en el darrer bloc, abans de pregs i preguntes. La taula rodona amb la Núria, l'Itziar, el Rob i l'Anna moderarà la Maruixa. Us demano, per favor, que feu una intervenció de 3-4 minuts amb la finalitat d'arribar a temps al final. Endavant, Maruixa. Molt bé, gràcies. Doncs si us podeu encendre les càmeres, tots 4, sisplau. Núria, si et sembla, començarem amb tu. La Núria Sebastián, molts la coneixereu, és catedràtica de Psicologia de la UPF, és membre del CIRCAT i és vicepresidenta i també la ombudsperson de CERCA. I a més va ser també vicepresidenta de l'European Research Council, o sigui que crec que ens pot donar una perspectiva europea i també una perspectiva molt a nivell local català. Si vols, Núria, potser ens pots explicar una mica quin és el teu rol com a ombudsperson i quina és una mica la teva visió de la situació de la integritat en la recerca a Catalunya. Moltes gràcies i intentaré ser molt breu. Bé, com a ombudsperson de CERCA, us he compartit en el xat el codi de bona conducta de CERCA, tots els centres de CERCA
han de tenir codis de bona conducta que s'han d'ajustar en aquest general. Alguns en tenen d'específics, ja els tenien abans que es fes aquest, i d'altres els van crear d'ex novo. Fonamentalment, la meva feina és la d'escoltar pràcticament les queixes o els casos que els propis centres no poden resoldre per diferents raons. Diguem-ne que, per sort, tinc poca feina. M'han arribat pocs casos i això, molt breument, ho vull comentar després. S'ha dit que tots els centres haurien de tenir una base per poder fer formació i per poder fer el seguiment d'aquest tipus de conflictes o d'aquest tipus de formació de conflictes. El que passa és que a mi em sembla que alguns centres els és materialment impossible perquè són molt petits. Un requereix una infraestructura bastant gran, vol dir pagar el sou d'unes quantes persones i això hi ha centres que senzillament no es poden permetre. Llavors, el que penso que el sistema hauria és de trobar maneres en les quals els centres aquests fer com consorcis i trobar com agrupacions per intentar tenir aquest tipus de, diguem, en anglès serien facilities. Un problema que per mi hi ha és que totes les presentacions prèvies, especialment les dues prèvies, han parlat de què és el que s'hauria de fer, però una cosa que trobo que fa falta és justament protocols específics. Trobo que és molt difícil que els investigadors novells, sèniors, sàpiguen exactament quins són els protocols que tenen que seguir en el cas que es detecti alguna cosa que no estigui bé. I a mi em sembla que part de la poca feina que tinc com a ombudsperson de cerca és perquè es desconeix els protocols. I per acabar, doncs, potser el que voldria dir és que a mi el que m'agradaria és que en un temps, i salvant totes les distàncies, el tema sobre denunciar, com siguéssim, o sobre la vigilància que hi ha en el compliment dels aspectes d'integritat de la recerca i bones pràctiques, fos una mica amb el que ha passat amb el tema del gènere. No fa tant, totes aquestes coses es guardaven. O sigui, que no es sapigués o es considerava, mira, això són coses que passen. Em sembla que l'ideal seria que d'aquí un temps això no fossin coses que passessin, que quan una persona, quan un investigador denunciés o posés de manifest els problemes que hi ha, doncs que les institucions fossin capaços d'acceptar-ho i que això fos part de la cultura del dia quotidià. I l'últim apunt seria que sempre tenim aquesta idea que bé, nosaltres ho fem molt malament i la resta d'Europa ho fa molt bé. Potser sí que hi ha altres països que tenen uns codis molt més ben implementats, etc. Però la meva experiència i l'IRC era justament la chair del COIME, que és el comitè específic d'això. La meva sensació era que a tot arreu una mica es feia això que els debats bruts es renten a casa. I per mi això és un gran problema. Podem tenir una normativa fantàstica, podem tenir uns protocols fantàstics, però si no creem una cultura en la qual la gent forma part de la vida quotidiana, doncs no anirem molt bé. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, Núria. Gràcies també per cenyir-te al temps. Has obert aquí molts temes que potser podrem continuar discutint. Donem la benvinguda també a la Itziar de Lecona, que també molts la coneixereu. Ella és doctora en dret i professora agregada al Departament de Medicina i directora de l'Observatori de Bioètica i la Càtedra UNESCO de Bioètica de la UB. També és membre de grups d'experts en integritat de la recerca i de diversos comitès d'ètica de la recerca i és part de la Lliga LERU d'Universitats Europees de Recerca. Itziar, crec que avui ens pots parlar precisament d'un estudi que heu fet fa poc sobre estudiant, o sigui, analitzant la situació en la integritat científica precisament en aquestes 23 universitats de 12 països europeus, crec. Sí, ens podries compartir potser quines conclusions veu treure en quant a la formació en integritat i donar aquesta visió més general? Sí, moltíssimes gràcies. Gràcies per la invitació. Un plaer estar aquí compartint la casuística i potser generant bones pràctiques. En el meu cas, jo represento a la Universitat de Barcelona en el grup d'experts d'integritat científica de la Lliga LERU, que al final l'objectiu que té és fer pressió pel disseny o canvi de polítiques europees en aquesta matèria.
És veritat que estem en un moment de canvi, la integritat científica en les educacions d'institució superior no és la del món analògic, hem d'enfrontar-nos a un món digital on també cal incorporar la recerca i la innovació responsable i això canvia molt l'àmbit i l'enfocament. El que sí que voldria dir que una de les lliçons apreses d'haver mapejat tot el que és els codis de conducta d'aquestes universitats a nivell europeu al llarg dels anys i quines són les pràctiques, és que nosaltres, el món llatí, ha estat sempre mirant aquest món anglosaxó, copiant d'alguna manera codis que no encaixaven. Estem en un món, nosaltres, molt principialista, que no està acostumat a desenvolupar procediments. Però també, en línia del que deia l'anterior ponent, tenim un problema de visibilitat. Copiem el que fan els altres, això no genera adherència, per tenir codis propis, per integrar les persones que han de participar en els processos d'elaboració i modificació, i quan tenim alguna cosa o l'estem intentant d'implementar, no li donem la visibilitat que ha de tenir. Clar, és veritat que la formació tradicional, aquesta és una de les conclusions també que vull posar de manifest, ja jo podria dir que ha mort, és a dir, aquell sistema de classe magistral ja no serveix, els investigadors en formació i els sèniors han de treballar junts, han d'analitzar casos, aprendre de lo dolent per generar aquelles bones pràctiques i, com dic, integrar aquest concepte d'investigació i innovació responsable. Tenim un problema també de quan hi ha aquestes relacions asimètriques, és a dir, vosaltres coneixeu, no? Relacions de jerarquia, per exemple, de predocs, postdocs i superiors, no tenim resolta aquesta qüestió. Una de les recomanacions també és crear comitès d'integritat en la recerca. No pots pensar que el síndic de greuges o que, per exemple, un comitè de bioètica a l'ús podrà lidiar amb tot això, perquè això és confondre i, a més, és tapar segons quines pràctiques que no ajuden a la institució ni al foment d'aquesta cultura d'integritat. Jo després us copiaré en el xat el document que vam publicar amb l'Alero que incorpora totes aquestes conclusions. I finalment crec que hi ha un punt molt important que no s'està actualitzant. De fet, nosaltres a la UB hem fet un procés d'actualització del codi d'integritat que incorpora tot això que estic dient i en aquest sentit crec que som capdavanters, que és tot el tema de la gestió de dades en la recerca. És a dir, la integritat no només és frau, és falsificació, és fabricació, sinó també on estan les dades, com es gestionen aquestes dades i cal incorporar tota la perspectiva de protecció de dades com a part de les bones pràctiques en recerca. Això vol dir que tenim un problema, i això crec que ho hem de reconèixer tots plegats aquí, que és que tenim clar on hem d'anar, però no tenim aquelles condicions, diguem-ne, tècniques i organitzatives que ens permeten unes bones pràctiques. Abans parlàvem de la dependència de les Big Tech, de que no tenim infraestructures sòlides per això. Crec que és molt important incorporar aquesta vessant, que s'ha dit, el pla de gestió de dades, les dades obertes, etc., en el que seria la integritat científica. I ja per acabar, crec que aquesta inèrcia que portem de dir que la integritat científica es defineix en negatiu, el frau, la falsificació, el plagi, crec que hem d'avançar un concepte en positiu per promoure bones pràctiques i també identificar aquelles que són qüestionables i que passen desapercebudes precisament perquè no hi ha una adequada formació i capacitació. Però ja no repetiré la resta de qüestions que els meus companys han posat de manifest, que les subscric totes. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Itziar. Molt bon punt aquest, seria molt interessant, igual que he dit que m'agradaria saber quins casos es fan servir els altres formadors a nivell negatiu. Estaria fantàstic tenir una col·lecció de casos positius per mostrar als estudiants. Molt bé, tenim el Rob també amb nosaltres. Rob Sewell, muchas gracias por venir. Rob es originario de Australia, se doctoró en física en el Imperial College de Londres y luego vino al ICFO, donde es ¿cómo se dice en castellano esto? El cap de FES Academics. Vino como postdoc y desde el 2014 es también responsable de formación y mentoring de doctorados y postdoctorados. Y también es presidente de varios comités académicos, entre ellos el de Integridad Académica y Ética de la Investigación. Además del ICFO, también tiene un doble papel como codirector del Máster de Investigación Multidisciplinar en Ciencias Experimentales que ofrecen la UPF y el BIST conjuntamente. Muchas gracias, Rob, de nuevo por venir. Desde tu rol doble en el ICFO y en el BIST, ¿cuáles crees que son los retos principales de formar a jóvenes investigadores en la investigación, en la integridad en la investigación y sobre todo desde un punto de vista interdisciplinar, ¿no? este máster? Gracias, Marusha, y muchas gracias por invitarme a participar en este
tabla ronda. Yo creo que Itzá me ha dado un buen punto de saltar en este tema, porque uno de los retos, creo que para los jóvenes investigadores, es precisamente este, de tener referencias positivas en este tipo de formación. Mi experiencia con los jóvenes a nivel tanto de máster, estudiantes de máster y estudiantes de doctorado, es que son muy motivados, son muy animados, tienen un ánimo de entrar en este mundo de investigación. Y el entrenamiento en este tema de Research Integrity debe ajustarse a esto. No debe... nosotros como investigadores con más experiencia, quizás a veces tenemos un punto de vista más cínico, que ya hemos visto no tanto las buenas prácticas, pero también los problemas. Y para los jóvenes investigadores, cuando entran en este mundo, a veces es un poco difícil entender el contexto de los problemas que pueden sugerir si todavía no tienen esa experiencia. Y es muy importante darle no solo esta visión de las políticas, sus responsabilidades, pero también darles los ejemplos positivos que pueden seguir, para que no cortamos este ánimo, esta motivación de entrar en el mundo científico. Y yo creo que este es un reto a nivel de entrenamiento en este tipo de formación para los jóvenes investigadores. Poneros en el punto de vista de los estudiantes y ayudarles a guiar por buenas prácticas y no solo darles toda la información un poco seco de las normas y los potenciales problemas que tienen. Al nivel de la interdisciplinaridad, creo que enriquece mucho la experiencia de los estudiantes, sobre todo en este tema, porque nos encontramos en situaciones donde en un campo hayan enfrentado con problemas que aún no han surgido en otros campos, o hay campos que van más rápido en hacer sus políticas, sus maneras de hacer las cosas, y poder hablar entre ellos sobre las diferencias y luego los puntos comunes entre los diferentes campos. Yo creo que enriquece mucho este tipo de entrenamiento y darles la posibilidad de ponerles en otro punto de vista que también enriquece este tipo de formación. Pero también es un reto. Es un reto porque si no encontramos ejemplos que tocan a su realidad día a día, en el laboratorio o donde están trabajando, es muy difícil a veces tener este vínculo, entender realmente cuál es el problema o los posibles problemas. Entonces, enriquece mucho este tipo de formación, pero también es un reto encontrar los ejemplos, el punto de vista que ellos pueden entender y seguir. Bueno, hay mucho que hablar en estos temas, pero sí, yo creo que esto es lo que quería aportar. Pues muchísimas gracias, Rob, por esta aportación también muy, muy interesante. Pasamos a la última ya de las ponentes, es l'Anna Quintana. L'Anna és professora agregada al Departament de Filosofia de la Universitat de Girona, on fa docència de bioètica i ètica aplicada també a estudiants de diferents disciplines. A més, és la directora de l'Observatori d'Ètica Aplicada a l'Acció Social, Psicoeducativa i Sociosanitària i és membre del Comitè d'Ètica i Bioseguretat de la Recerca a la Universitat de Girona. L'Anna treballa sobretot en el vincle entre la bioètica i la biopolítica i les relacions de poder. Així que això que ha mencionat la Itziar de les relacions asimètriques, potser, Anna, pots anar una miqueta més en profunditat i parlar-nos una mica de com veus tu, quan parlem de formació en integritat en la recerca, com podem enfocar aquesta dicotomia de la integritat personal i també de les pressions externes o de la cultura científica, no? Moltes gràcies, Anna.
Moltes gràcies, Maruixa, i a l'equip organitzador del CIRCAT per convidar-me a formar part d'aquesta taula rodona i per l'atreviment de portar algú que ve de l'àmbit de la filosofia. Espero no estar a l'altura. Bé, en primer lloc, em sembla que ens ajuda a reflexionar sobre el tema de la formació en integritat, si tenim en compte el significat mateix del concepte d'integritat, que prové del llatí de l'adjectiu integer i del substantiu integritas. I una persona íntegra, si veiem aquesta etimologia, una persona, un investigador íntegre, és aquell que es manté sencer, que es manté intacte, pur, respecte elements, forces, poders exteriors. I, per tant, veiem que en el mateix concepte d'integritat hi ha aquesta dicotomia entre l'element purament individual, personal, i les pressions externes, que són les que sovint amenacen en els investigadors i en els individus en general a l'hora de mantenir la seva integritat personal. És veritat que, evidentment, per pura decisió personal, un investigador pot decidir portar a terme alguna mala praxis en l'àmbit científic i en l'àmbit de la investigació. Per exemple, perquè pot arribar a falsejar unes dades d'una recerca simplement per interès personal, perquè vol incrementar el seu currículum o el seu prestigi. Però també és veritat que hi poden haver-hi pressions perquè es porti a terme aquesta conducta des de l'Institut de Recerca en el qual treballa o des de l'equip investigador dins el qual està inserit. I és precisament per aquests elements de les pressions externes, de poders exteriors que actuen sobre els individus i sobre els investigadors, que això ha provocat que en les constitucions dels països democràtics la integritat personal sigui un dret fonamental a protegir. Tant la integritat física, la nostra integritat física pot estar amenaçada per elements externs a través d'una agressió, d'una lesió, d'una tortura, però la nostra integritat moral també pot venir amenaçada per elements externs. Per exemple, això, una institució que forci, com deia abans, a un investigador a portar una mala praxis científica per mantenir el prestigi o incrementar el prestigi de la institució per la qual treballa. Per tant, és molt important que en la formació tinguem en compte aquests dos elements. L'element de l'integritat personal i individual de cadascun dels investigadors, però també les pressions que poden venir de fora, perquè els investigadors sempre treballen a l'interior d'un context social, institucional, i d'un sistema social polític i d'una cultura científica general i que interfereix a l'hora de poder mantenir o no la seva integritat personal. Per tant, a la formació em sembla que és molt important tenir en compte els dos pols. Perquè què passa? Si en la formació sobre integritat científica posem tot l'accent només en la integritat personal individual de l'investigador, penso que podem, potser sense voler, però podem estar col·laborant a mantenir intactes, sense denunciar, tots aquells elements sistèmics estructurals que dificulten la integritat personal de l'investigador. Perquè, evidentment, la ciència, com qualsevol element de la cultura i del coneixement, es porta a terme en l'interior d'un món, que és el nostre, on la lògica de la rendibilitat, la pressió del mercat, la pressió d'obtenir resultats de forma molt ràpida, doncs tot això ens condiciona, tant en els científics com els que ens dediquem en l'àmbit de les humanitats. Per tant, la formació hauria de tenir-ho en compte. Ara bé, si només posem l'accent en els poders externs, sistèmics, estructurals, el que podem provocar és un altre element negatiu, i és el següent, és que l'investigador s'expulsi de sobre la seva responsabilitat individual. I, per tant, la qüestió seria trobar l'equilibri entre els dos pols que siguin tractats en les formacions.
I voldria acabar dient molt ràpidament que s'ha fet ja molt camí en l'àmbit de la formació, sobretot en l'últim tram, que és a partir de doctorat, màsters, però que em sembla molt important que la formació en integritat comencés en els graus, en tots els graus, i que l'ideal seria no tant que hi hagués una assignatura d'ètica aplicada en la carrera en qüestió, com a vegades passa a les facultats de Medicina l'últim any que fan bioètica, sinó que l'ideal, sí que el camí és llarg, seria que totes les assignatures compartissin, incloguessin el tema de la reflexió ètica en el seu interior, en el seu camp. Perquè així l'estudiant, des del principi, veuria que la qualitat de la seva professió, de la seva recerca, no s'obté només a través de l'acumulació de coneixements tècnics, sinó també d'adquirir habilitats per a la reflexió en els conflictes ètics. Bé, això seria una mica el que volia expressar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Gràcies a Itziar, Núria, Robert i Anna per les vostres contribucions. Anem directament a l'apartat preguntes. És un apartat arriscadíssim, jo no sóc aquí un expert en això. I ens falta un quart d'hora per les 12. Jo per ara us proposo que contestem preguntes fins a les 12. Crec que és important també respectar les 2 hores d'aquesta jornada. Sobre la marxa ja veurem i a les 12 en punt entraríem amb unes conclusions una mica, no dic improvisades, així fetes, i després ja les elaborarem més en profunditat. Qui vulgui participar, que aixequi la mà. Per aixecar la mà heu d'anar a participants, a baix on posa participants, i veureu que a la dreta us sortirà aixecar la mà i mirarem bonament de fer-ho ordenadament. Per tant, estem tots els ponents a la vostra disposició per si algú vol fer algun comentari. Algun ponent vol dir alguna cosa? Intervencions molt curtes, si sou tan amables. Jo he aixecat la mà. Endavant. Endavant, vale. Perfecte, això. Endavant, Núria. Molt bé, molt bé. Molt interessant el debat i les presentacions. Jo tinc una pregunta, crec que va una mica per la Núria Montserrat, que deia, per la Núria Sebastián, que deia que com a ombudsperson una cosa bona és que tenia poca feina i això és bona senyal. I estic d'acord, evidentment és bona senyal. Però també em preguntava, i no només per la Núria, sinó també per mi, jo soc la cap de Research Integrity de l'IRB i també tinc poca feina. I en principi és molt bona senyal, però també podria ser una mala senyal, no? Podria representar que no estem creant aquesta tranquil·litat de la gent de venir a explicar-nos coses. No sé, una mica saber com ho podríem fer per assegurar-nos que això és una bona senyal i que hem creat aquesta tranquil·litat i confiança a la gent d'explicar-nos coses que poden ser una mica complicades. Gràcies, Núria. Més comentaris? No veig cap mà aixecada, això no vol dir res, però... Penseu que és un èxit, estem en una mitjana de 80 persones que han estat al llarg de la jornada. És molt d'agrair. Més comentaris? Algun ponent s'ha quedat amb ganes d'afegir alguna cosa? Molt breument. Jordi, jo voldria fer un comentari, si et sembla. Soc la Núria Terribas. Endavant, Núria. Ha sortit, ho ha dit l'Anna Quintanes i ha sortit també en algun comentari del xat, la importància de que aconseguíssim aquesta transversalitat de... Posa't el vídeo, perdona. Espera't, que em poso el vídeo. Perdoneu. Núria Terribas. Deia que ha sortit comentat per l'Anna Quintanes, però també en algun comentari del xat, la necessitat de que aconseguíssim veure la utilitat d'introduir la reflexió ètica de manera transversal en els diferents graus que tenen a veure amb recerca, per tant, no només amb ciències de la salut, que és l'únic lloc on hem aconseguit fer un petit espai, com deia l'Anna, a la bioètica i encara 6è i encara com
aquella assignatura a vegades que es veu com una Maria, no? I transformar una mica aquesta mirada per aconseguir que aquesta interioritzar la necessitat de treballar amb criteris ètics sigui present en diferents graus en què els estudiants després seran futurs professionals del camp de la recerca en diferents disciplines. Jo els voldria preguntar als ponents si creuen que això és factible i quin tipus de canvis curriculars necessitaria, perquè és que entenc que no és tasca fàcil canviar els currículums d'unes quantes carreres universitàries per poder aconseguir això, o potser és tan simple com que els professors de diferents assignatures ho incorporessin en els seus continguts curriculars sense necessitat de canviar el títol d'una assignatura. No sé com ho veieu, m'agradaria breument la vostra opinió sobre això. Gràcies. Gràcies per organitzar això. Potser prefereixo que segueixin havent-hi un parell més d'intervencions. Gràcies, Núria. Demano la paraula en Pere Puigdomènech i en acabar Josep Santaló. En brevetat, gràcies. Pere. Sí, només un parell de comentaris. Un, respecte a la poca feina que es pot tenir, no? Jo crec que si un fa l'estadística aquesta que es diu que entre un 0,1 i un 1% dels articles publicats en el món tenen algun problema important d'integritat científica, vol dir que, vistos els números de papers que es publiquen a casa nostra, n'haurien de sortir uns quants. I aquest tipus de qüestió n'han sortit. Per exemple, a l'Autònoma hi ha algun cas, també s'han tractat temes al Serrager que han sortit publicats. I per tant, jo crec que aquí té molta experiència, per exemple, també el Miguel García Guerrero podria parlar de l'experiència del CSIC. Jo vaig ser el primer president del comitè d'ètica i el Miguel després, i ara continua, hi ha 140-150 casos que el comitè d'ètica del CSIC ha tractat a diferent nivell, diferents conflictes, diferents qüestions. Per tant, jo crec que efectivament sí que això té que anar entrant en la nostra, perquè és part de la credibilitat de la ciència i del fonament de la ciència. El segon punt que volia dir ràpidament és que des de l'EA, el grup de ciència i ètica que va fer el Codi de Bones Pràctiques, ha rebut l'encàrrec de la Comissió Europea de revisar-lo. Segurament no serà una gran revisió perquè, com ja s'ha dit, és el tema del codi de referència i, per tant, ara modificar-lo a mig camí serà molt complicat. Però sí que sàpiguen, si algú té algun comentari per fer algun tipus de modificació d'aquest codi, serà molt benvingut en el grup de treball de l'EA de Ciència i Ètica. Gràcies. Moltes gràcies, Pere. Li passo la paraula a en Josep Santaló. Gràcies. Bé, jo de fet volia contestar el que havia comentat la Núria Terribas. No sé si vols esperar... Endavant. Sí? No sabia si volies esperar... No, endavant. Voldria a les 12 entrar en conclusions i ser... Jo et puc explicar el que està fent en aquests instants, diria jo, la Universitat Autònoma. El que ha fet és introduir totes aquestes qüestions sobre aspectes ètics. Quan he esmentat això dels codis deontològics és un dels punts, per exemple, que hi està explícitament esmentat. S'ha enviat als diferents professors des de les diferents facultats i es demana als professors que ells mateixos facin una autoreflexió i diguin dins de la seva assignatura com poden o si poden introduir i quins aspectes poden introduir d'aquest llistat d'aspectes ètics referents a cadascuna de les assignatures i, per tant, de la formació integral del grau en qüestió. Penso que aquesta és una manera de fer-ho. No sé què és el que sortirà perquè tampoc estic ni liderant això, sinó que et parlo des de la meva òptica de professor, que evidentment, com que faig assignatures de bioètica, doncs he hagut de contestar a moltes coses. Però, com a mínim, ha arribat a tothom. Després no sé quin resultat serà. En tot cas, podem comentar-ho d'aquí un temps. Però aquesta és la iniciativa de l'Autònoma en aquests moments.
Moltes gràcies. Algú més vol intervenir? També arran de la intervenció de la Núria? Sí? Jo soc la Itziar, també voldria afegir un tema que la Núria ha dit, que sempre ha estat un lloc on vull dir que la medicina sempre li ha donat o les ciències de la salut li han donat un paper més important a això, però ara mateix estem veient que en tot el tema de la digitalització hi ha un problema també en tota la recerca en ciències socials, on hi ha un problema de tractament de dades, és a dir, que efectivament és una qüestió transversal, és una qüestió que cada cop està més present en currículums transversals i que cal fer una docència des del principi, no com un tema voluntari, sinó com una part fonamental i també donar-li ja el recorregut a base de casuística de lo bo i lo dolent. Però sí que crec que ara mateix està havent un canvi i ampliant l'espectre. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Itziar. Jordi, soc Isabel Pont, únicament Endavant, Isabel. una paraula. Endavant. Jo crec que aquestes jornades... Posa't el vídeo, Isabel. Perdó. Jo crec que aquestes jornades són molt útils per aprendre, per compartir, però en gastem molta energia, soc de l'opinió, i a vegades el dia després no traiem prou profit. I per això voldria preguntar als ponents si consideren que des del CIRCAT podem fer quelcom que sigui bo, que sigui útil de cara al futur aquest que estem comentant avui, de la integritat, únicament això. Algú vol afegir alguna cosa? Gràcies, Isabel. Gràcies. Sense demanar-vos el vostre permís, me'n vaig cap a la conclusió de l'acte. Perdona, Jordi, hi ha una massacada? L'Eva? A veure, que no la veig, perdó, que això és... Eva, endavant, digues. Eva. Volia respondre a aquest darrer comentari. Crec que sí que hi ha una cosa important a fer i crec que ens ha servit als que participem a les xarxes tan europees com el grup del PRBB, és establir comunitats d'intercanvi entre agents implicats en integritat en la recerca. Jo crec que el CIRCAT podria... Aquesta és una primera jornada que jo veig com a superpositiva, però en afavorir espais on agents implicats en integritat en la recerca a nivell català puguem compartir experiències, bones pràctiques, materials, etc. Penso que això seria important. Merci. Moltes gràcies. Sense el vostre permís passaré a cloure la jornada. Avui han sortit molts temes. Crec que com a president del CIRCAT i en nom de tots els seus vocals, alguns dels quals la Núria i la Isabel han participat ara darrerament, crec que podem estar contents en el sentit de que el tema existeix, el tema està damunt de la taula i hi ha molta feina a fer. Voldria dir a tots els assistents que no comencem de nou en el nostre medi, ni de lluny. Avui s'han presentat 3 experiències, la de la Universitat Autònoma, la del CSIC, la del PRBB, la dels centres del PRBB, però us convido a que aneu a la pàgina web del CIRCAT on hem posat tots els enllaços a tots els codis de bones pràctiques científiques, que n'hi ha molts, i codis d'integritat de les diferents universitats i centres de recerca de Catalunya. Aquesta és una recopilació que vam fer a demanda, però crec que és expressiva i tothom que vulgui entrar en aquests temes de nou o comparar té l'oportunitat de poder recórrer a través de tots els codis que hi ha dels diferents centres, universitats i institucions. Pel que fa a la formació, el CIRCAT té aquesta responsabilitat i l'exercirem. Aquest ha sigut el primer pas, parlar-ne, intercanviar idees i veure on érem. Aquest és un primer pas. Nosaltres, des del CIRCAT, seguirem promocionant i empentant aquest tema. No ens correspon fer activitats de formació, però sí que assumim la responsabilitat que la tenim perquè el programa ens atorga aquesta responsabilitat, la de promoure la formació allà on calgui. Han sortit alguns temes que no són nous, però que voldria repassar per acabar, que a nivell de recordatori que no estan ben resolts. Un d'ells, per exemple, que em sembla molt interessant,
el que comentava en Bob, de que els que estem implicats en formació hem de fer millors esforços per presentar casos de bones pràctiques, més que no pas centrar sempre en què sempre hi ha problemes, no? Sempre hi ha vius. Crec que és important fomentar aquesta cultura de qualitat i això ha d'impregnar també la manera en la qual presentem el món de les bones pràctiques científiques. Un altre tema que és recurrent i que surt és que no podem centrar la formació en el personal científic en formació. Ja fa temps que els mateixos, els nostres estudiants de doctorat aquí, ens diuen reiteradament on són els sèniors, no? On està la formació dels sèniors. I avui l'Anna ha introduït un tema, no només ella, però també molt important, i és que segurament també s'ha de començar a treballar aquest tema durant els graus, s'ha de fer de manera transversal, i jo crec que hi ha molt també a distingir i a separar per no confondre en el que és el món pròpiament de la bioètica, de l'ètica, del món de la integritat científica i com també algú ha posat en el xat molt encertadament els aspectes deontològics, hi ha molt a clarificar, però aquí jo crec que podem créixer entre tots i no hi ha dubte que hi ha feina a fer a nivells molt diferents, al grau, al postgrau, dins del personal científic ja assentat, presentar-ho de manera positiva i fer-ho perquè aquest és un repte que crec que tenim, que és permanent. El món de la ciència té com a repte permanent no baixar la guàrdia i estar permanentment treballant i discutint els temes de qualitat científica i de preservació de la integritat. Són les 12:02. Sé que potser quedarà algú amb ganes de dir la seva, ho sé, ho sento molt, però també quan ens inscrivim en aquesta jornada sé que agraïm que durin el que han de durar i que ningú es perdi res. I, per tant, sense demanar-vos el vostre permís, dues coses finals. Agrair-vos moltíssim als ponents, però sobretot als participants, unes 80 persones que ens han estat seguint aquí des de les 10 en punt. Gràcies. I també en nom del CIRCAT dir-vos que mantindrem la nostra responsabilitat, seguirem damunt d'aquest tema, farem noves coses i res, i que passeu un molt bon dia. La reunió acaba aquí. Fins la propera. Insisteixo, gràcies per la vostra participació a tothom. Que tingueu un molt bon dia, un molt bon 27 d'abril, Santa Montserrat, entre altres sants i santes. Fins la propera. Adéu-siau. Adéu.